Qualsevol incident de múltiples afectats implica un caos i un desbordament, sobretot inicial. La situació és un escenari on s'estava fent un concert que s'ha esfondrat i llavors hi ha hagut tota una allau humana de la gent intentant sortir del recinte. La importància, de fet, de la gestió d'aquests incidents és l'organització inicial. Primera impressió és que hi ha hagut molt caos, que ja és l'esperable, ha costat potser una mica de reaccionar i d'organitzar-se, que també ja és el que esperem. La nostra idea també és que el que es detecti que no ha funcionat avui, quan hi hagi un incident real, es pugui fer diferent.